tractar mal campió d'Espanya era l'objectiu primer, però ja sabem tots que al darrere hi havia un altre, no? Però em sembla que ho estàs agafant bastant pel costat bo, no? Sí, sí, bueno, al final crec que no guanyem res enfadant-nos. Ja ha sigut una temporada bastant difícil, molt aviat, des de l'abril que porto competint. I bueno, ja sabem quina és la situació, així que tocava pensar en positiu, venir aquí i fer l'objectiu que era guanyar. Si podíem portar marca, doncs millor, però bueno, molt bé. En el Roto París és possiblement no estiguis classificat. Potser encara hi ha alguna esperança d'alguna rectificació a última hora, però bueno, és difícil. No em faré cap il·lusió. Sé que estic per World Ranking, crec que en principi hauria... Bueno, estava a dues places abans d'arribar aquí. Sí, veurem què han fet en els altres nacionals, però en tot cas crec que estaré dins. Però ja et dic, ara mira ja posar la setmana que ve, tornem aquí, venim al de federacions i a seguir les competicions que ens toquin per davant. I ja està. Igualment, felicitats i a veure si ja són. Moltes gràcies.